Jo abans li he preguntat, estàs nerviosa? I m'ha dit, gens. I dic, veus? N'hi ha que estem més nerviosos que la Salamata. Salamata, gràcies per ser aquí també. Hola, bon dia a tothom. Soc la Salamata Dia Diallo, soc de Senegal. Vaig venir aquí com fa un any i 3 mesos i estic molt contenta d'estar davant de tothom i vull dir gràcies a l'Escola Noima abans de començar. Moltes gràcies, Salamata. Perquè diguin que no es treballen les habilitats de comunicació. Fixeu-vos, Un any i quant, Salamata? 3 mesos. Un any i 3 mesos, I fixeu-vos. Salamata, explica'ns una mica com va ser, com he demanat al Rishi, quan arribes aquí a Noima i què has anat fent aquí a Noima? Quan vaig arribar aquí a Catalunya de primer, ja no sabia res de fer, com faig, i ja no sabia que hi havia una llengua que es diu català. Quan vaig arribar, ja mirava la gent que parlava una llengua que és molt diferent i a mi me sembla com una mica nerviosa, però quan coneixo a l'Escola Noima m'ha ajudat molt i m'ha ficat el llum una mica més clar. I què has anat estudiant aquí a Noima i què vols fer? Perdona? Què has estudiat aquí a Noima, amb què t'has format? Per a mi l'Escola Noima m'ha ajudat molt, com que no sabia parlar català. El català. Sí, però ara potser que no parlo molt bé català, però que puc dir que parlo una mica i que estic bé i tot va bé amb el meu català. I puc dir que totes les coses que jo vull dir. I tant, que sí, la llengua, la primera part, no? Sí. Perquè si no, òbviament, no pots dir el que vols dir. Si dic hola avui, és gràcies a l'Escola Noima que dic hola. Perfecte, Salamata. Com t'imagines el futur? Què vols fer, Salamata? Jo vull ser una cuinera. Per això estic fent un curs d'hostaleria i vaig fer un curs d'hostaleria de l'Escola Noima, però ara ahir vaig anar a l'Escola PTT per començar el curs d'hostaleria. Per tant, vas fer primer hostaleria i ara estàs al PTT. Sí. Molt bé. I com t'imagines? Fent de cuinera en algun restaurant de la Garrotxa, potser? Tenint un restaurant, com t'imagines? Sí, vull tenir per al meu futur, jo vull tenir un restaurant que serà el menjar català i el menjar del meu país. Menjar Així doncs, quan fem la propera entrevista que hem dit en Rishi d'aquí 4 o 5 anys per celebrar que ja ha acabat la universitat, ho vindrem a celebrar al restaurant de la Salamata. Això serà una combinada, oi? Sí, clar, i tant. No? Ho farem així, Salamata? Sí. Sí? Sí. Què diries de l'acompanyament de Noima? Perquè una de les coses que ens agrada veure és que quan veiem a l'equip docent en una escola de noves oportunitats, i ara parlo de Noima perquè és la que coneixem nosaltres,